Les 11:09 del matí, és dimarts. Ai, com la trobàvem a faltar, com que la setmana passada era festiu i no vam tenir sinfonia familiar, però avui ja tornem i recuperem la normalitat. Júlia Prunés, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Avui amb un tema molt interessant, donarem unes pinzellades i que potser no estem molt acostumats a resoldre, no? I a gestionar els conflictes, perquè conflictes n'hi ha cada dia a tot arreu on hi poden haver. Alguns potser ens els podem estalviar, d'altres no, però és el dia a dia, no? I dins dels diferents àmbits on ens movem, familiar, laboral, social. Per tant, avui parlarem si ens podem posar d'acord, posem-nos d'acord, és el títol oficial, resoldre o resolució de conflictes. D'entrada, Júlia, què entenem com a conflicte? És a dir, un conflicte què és? A vegades pot ser allò que ens cau la casa a sobre i és una gran espategada, o a vegades una petita cosa ja pot ser un conflicte, no? Què entenem per conflicte? Un conflicte és una diferència de necessitats, d'opinió, quan dues o més parts tenen... Bueno, hi ha una diferència. Mira, et llegeixo la descripció de l'Enciclopèdia Catalana, que diu que és una situació donada per una discordança entre les tendències o els interessos d'algú i les imposicions externes. Per tant, també tenim conflictes interns, però ara potser parlarem de interns individuals. Sí, són exactament el mateix i també els hem de gestionar. A vegades de la mateixa manera que gestionem els conflictes que tenim amb altres. Per tant, segons aquesta definició, és aquesta situació per una discordança. És a dir, hi ha alguna cosa en un punt comú que no ens posem d'acord i que, per tant, hi ha opinions diverses i que hem d'intentar resoldre. Bé, diguéssim que hi ha opinions diverses. El no posar-nos d'acord forma part de la gestió de la resolució que en fem. És només que hi ha una discordança, unes diferències, i, per tant, la vida està plena de conflictes. Ai, sí. Molts, Molts, i no tenen per què ser un problema. El tema és que ho vivim com a problema, com un impediment, com un obstacle a la nostra vida, com un mal rotllo, com una... Això es pot bloquejar fins i tot, no? És a dir, en el moment en què no som positius davant d'aquest conflicte, una altra cosa és que ens costi més o menys de resoldre, que ara en parlarem, ens pot bloquejar i fer anar malament, té un efecte dòmino, no? També? Bé, hi ha interferències, sí, a l'hora de resoldre els conflictes. El conflicte és el dia a dia. No és una situació que ens ve de cop i volta i ara l'hem de resoldre, sinó que de conflictes n'està ple al dia a dia. El que passa que n'hi ha molts que els resolem d'una forma molt natural i no vivim com a conflicte perquè tenim una percepció del conflicte com algo negatiu, i per tant no estem vivint allò com un conflicte. I això no vol dir que no ho sigui, no? Això no vol dir que no ho sigui. I d'altres, doncs, que sí, que els vivim com a conflicte, però tenim habilitat per resoldre'ls i per tant no ens representen cap problema, no? Allò de dir, ai, mira, ens n'hem sortit prou bé, no? Diem a vegades, i passem de llarg. I d'altres que no, que ens costa molt de resoldre o que escollim una estratègia, una actitud per resoldre'ls que no és l'adequada i per tant llavors allò sí que ens bloqueja o ens sentim encallats en aquell conflicte i llavors és molt més difícil de resoldre. Ara has dit una cosa molt interessant, no és el fet de voler resoldre o no resoldre, sinó del com el resolem. I aquesta és la pregunta. Com es pot resoldre un conflicte? Perquè clar, aquest és el primer que hem de fer, que hem de tenir en compte i com ho podem fer-ho. Doncs, a veure, és un tema molt extens i per tant el farem en diverses seccions. Fantàstic. I avui jo m'he preparat les diferents actituds que podem tenir davant d'un conflicte. Les actituds, és a dir, quan ens arriba aquest conflicte, quan ens arriba aquest problema, quines actituds podem tenir i per tant l'estratègia que utilitzem per resoldre'ls. Doncs comencem, anem pel primer, estratègies. N'hi ha una que és l'evitació, és evitar, eludir-lo. Ala, adiós, aquí te quedes. Sí, podria ser una manera de dir-ho. Però el conflicte el tens, i és. Evitar-lo, o en saps molt o no sé... Solem evitar molts conflictes. El que passa que n'hi ha que ens convé evitar-los, que seria una manera de posposar-los per resoldre'ls en un moment en què és més adequat o que tenim més eines o que, per exemple, quan un conflicte arriba en el punt que hi ha una tensió, un enfado, si una de les dues parts és capaç
d'eludir el conflicte en aquell moment per resoldre'l en un moment en què les tensions hagin baixat, doncs és una bona actitud o una bona estratègia en aquell moment. Allò de dir, ara imaginem que tenim diverses opinions, que hem de resoldre alguna cosa, i de dir, escolta'm, doncs parlem-ne d'aquí una estona, ja en parlarem, és a dir, no ganes d'anar a l'atac o de defensar el teu territori quan veus que realment allò està xocant, sinó de recapacitar una mica i dir, escolta'm, pausa, no? Parlem-ne, però primer... O quan és un conflicte que no tenim el temps suficient per resoldre'l en aquell moment. Clar. Si aquest conflicte ara hauríem de parlar-ne i asseure'ns, i tinc 5 minuts, puc escollir una estratègia de deixar-ho un moment i resoldre-ho més endavant. També podria optar per una actitud competitiva o d'imposar, que això ho solem fer molt amb els nens quan tenim pressa. És a dir, hi ha un conflicte que podríem resoldre en 10 minuts escoltant quin és el propòsit de l'altre i trobant una solució adequada, però en canvi no tenim temps d'asseure'ns. I què optem? Per dir, no, s'ha acabat, això es fa així i s'ha acabat. Perquè soc ta mare, és que clar, això a vegades... Llavors, aquí estem assumint una actitud o una estratègia de competició o d'imposició, que tampoc és dolenta en segons quins casos. Clar. Allò típic, la mare que va amb el nen de 2-3 anyets pel carrer, o el pare, i el nen vol anar deixat d'anar de la mà, o sigui, no vol donar-li la mà al seu pare perquè se sent gran, perquè vol anar sol, perquè se sent independent, i està molt bé, però els pares saben que no pot ser, perquè allò és un risc que no cal córrer. Què passa aquí? Podem intentar moltes maneres de convèncer aquell nen, però si aquell nen té clar que entra en una actitud competitiva, perquè l'estratègia, si és un conflicte a dues bandes, cadascú opta per la seva. Clar, hem de tenir en compte quina estratègia té el nostre interlocutor o la persona que tenim a davant. Per tant, una possible combinació d'estratègia seria que un agafi la d'imposar o de competir i l'altra la d'eludir, que són l'una compatible amb l'altra, diguéssim. Per tant, aquí hi entra una bona estratègia que és ja d'entrada, que ho diem sempre amb la Júlia, la de la comunicació i bona predisposició. Sense això, que seria la base de dir, bueno, tenim un conflicte, a vegades, clar, ara és fàcil dir-ho així, perquè els conflictes a vegades ens posen molt nerviosos, ens tensionen i són poc objectius, no? Però sí que és veritat, com molt bé tu l'exemple posaves, en el cas d'aquest exemple del nen que vol anar deixat de la mà, aquí t'has d'imposar. A vegades cal imposar-se. També podríem negociar. Carai! Que seria una altra actitud davant del conflicte. Que seria, mira, perquè clar, quan assumim l'actitud d'imposar o l'estratègia d'imposar, pot ser que l'altre també l'assumeixi. I ja tenim dos imposicions. Et pots trobar el nen que digui, d'acord, al·ludeixo el conflicte i et dono la maneta perquè no m'interessa que ara tu aquí et posis, t'enfadis amb mi i em renyis al mig del carrer, et dono la maneta i anem sempre agafats de la maneta. Bueno, el nen petitó... Passa poc, això. Depèn de l'edat i dels objectius que hi ha darrere d'aquell conflicte de cadascú. I del tarannà de cadascú. Hi ha gent que té un tarannà més d'evitar i hi ha gent que té un tarannà més de competir. Però pot passar també que el nen... Pot passar que el nen decideixi que no, que per ell és prou important anar sense donar-te la maneta i entri en l'estratègia de competir o d'imposar. I llavors què? Perquè clar, si tenim dues persones que imposen, una de 2 anys i la mare de 35, què fem? O el pare? El pare o la mare, o el nen també, perquè hi ha nens que també canvien d'estratègia i volen negociar. Està bé. M'encanta. Aquí les estratègies les fan servir totes dues parts. L'interessant és adonar-se'n i observar la situació conflictiva per escollir quina és la que ens convé més en aquell moment. Si tu no vols que el nen se't tiri a terra, comenci a cridar, que hi ha nens que tenen aquesta... que ho fan, i tu dius, ostres, és que ara anem cap aquí. Doncs pots negociar i dir, a veure, i guanyem i perdem tots dos una mica. Jo et dono la mà quan travessem el carrer, que és quan a mi em preocupa perquè és el moment més delicat, i tu et compromets a anar al meu costat durant el trajecte que anem per la cera sense donar-me la maneta. Si aquí totes dues parts compleixen amb la negociació acordada,
doncs de conya. S'ha acabat el conflicte. S'ha acabat. Bueno, hem resolt el conflicte Clar. d'una manera de negociar. I és probable que si els conflictes es resolen bé, llavors ja creïs un bon hàbit, no? També en aquest cas és un clar exemple, no? De dir, escolta, si s'ha arribat a un bon acord, si hi ha hagut bona voluntat per les dues parts, potser es pot crear ja l'hàbit aquest d'anar reeducant i educant, no? Les diferents vessants dels nens, per exemple, no? Amb aquesta actitud. Està bé que passi així. Sí, la veritat és que en un conflicte mal resolt és una possible interferència pels propers conflictes. Clar. I per tant, si ens acostumem a resoldre'ls ben resolts, diguéssim, clar, també és una predisposició a seguir-ho fent. El que passa que sempre ens podem trobar amb un conflicte que no sabem resoldre, i està bé també, perquè adonar-se'n que allò no ho hem sabut resoldre ens dona... Sempre hem d'estar desperts, perquè veig, i oberts a tot, Bé, estem aquí per aprendre, per tant, és interessant. Dèiem, doncs, actituds, tornem a recordar-ho, evitar-ho, eludir-ho, o sigui, en funció del temps que disposem o de la situació que veiem, no? Dir, escolta, ara no és el moment, l'eludim, ja en parlarem, o el que sigui. Aquesta imposició, estar molt atents a l'interlocutor, també quina és l'estratègia, no? Que segueix, perquè llavors sempre hi ha aquella frase maleïda que diuen, és que algú ha de baixar del burro o baixar-se els pantalons, no? I això sembla que ens faci por o ràbia, i això no té per què ser així. A vegades baixar-se els pantalons pot resoldre i beneficiar un mateix, no? Bé, depèn. Si la percepció teva és baixar-me els pantalons, és un problema. Val. Perquè pots tenir la sensació de que sempre acabes cedint. Clar, i que et prenen... Bueno, cada actitud que prenem té uns avantatges, uns pros i uns riscos, diguéssim. D'acord? En un moment que assumim la d'acomodació o de cedir, de negociar d'aquesta manera, entrem en el risc, en aquí un hi guanya i l'altre hi perd, o tots dos hi guanyen i hi perden una mica. Si tu sempre cedeixes, o tens la sensació de que sempre cedeixes, pots generar algú... Hi ha allà una acumulació de... Sí, fins que un dia petes, que diuen. Fins que un dia petes, i llavors aquella actitud que has anat prenent sempre en els conflictes et pot jugar en contra, perquè serà una interferència en un conflicte més endavant. Per exemple, hem dit que eren diferents discordances, no? Sí. Jo puc tenir un objectiu, que és anar-me'n de vacances a Xina. Val. I tu tens un objectiu, que és anar-te'n de vacances a la Índia. Cadascuna per alguns motius diferents. Sí. Però hem decidit anar juntes de vacances. I aquest és el nostre objectiu compartit. Val. D'acord? Val. Què passa? Que si tu vols anar a la Índia i jo vull anar a la Xina tenim un problema. Cert, sí. Podríem competir, sí, i tu intentar-me convèncer a mi, jo intentar-te convèncer a tu, però si jo tinc molt clar el per què vull anar a la Xina i tu tens molt clar que per què vols anar a la Índia, tindrem un problema. És a dir, no resoldrem el tema. El podríem eludir. Sí. El podríem eludir. Sí. I llavors... I ens anem a Hong Kong? Ai, ens anem a París? No, anem a la Índia. Si jo eludeixo el conflicte, ja no tenim un conflicte. Clar. Perquè diem, on anirem de vacances? I tu diries, a mi em fa molta il·lusió anar a la Índia. Jo pensaria, jo aniria a la Xina, però ara no ens discutirem per això. Val, cedeix. Anem a la Índia. Aquí tu no has ni sigut conscient que hi ha un conflicte, perquè no saps el que jo penso. Clar. Però això és el que genera moltes... Podríem acomodar-nos i podríem dir, va, aquest any anem a la Xina i d'aquí 2 anys que tornarem a anar juntes, anem a la Índia. Bé, jo sentiria que he guanyat aquest any, però tu sentiries que aquest any has perdut, però bueno, que d'aquí 2 anys guanyaràs. Però bueno, sí, clar. També podríem trobar un terme mig, que els meus objectius que em porten a anar a la Xina i els teus objectius que et porten a anar a la Índia confluïssin en un altre destí, perquè l'objectiu principal és anar juntes. Clar, és a dir, que igual acabem a Nova York per dir alguna cosa. I trobem el que jo buscava a la Xina i el que tu buscaves a la Índia. Aquesta seria una forma de resoldre cooperativa, de col·laborar. De trobar de guanyar-hi totes dues. Que potser seria, segons l'exemple, evidentment, perquè totes són vàlides i totes són bones en funció, ho està explicant la Júlia molt bé, en funció del moment, de l'estratègia i del conflicte en si, no? Però en el cas que tu explicaves, doncs està molt bé no perdre l'objectiu inicial, no? Depèn de l'objectiu que sigui. Si tenim clar que si tu i jo anem cada any de vacances i sempre tu decideixes el lloc, perquè jo l'eludeixo,
o perquè jo m'acomodo i fem algun negoci que no m'és favorable o que sento que no m'és favorable, el meu objectiu aquest any pot ser anirem on jo digui. Jo estic dient anem a la Xina, que és el meu objectiu. Tu dius anem a la Índia, que és el teu. I totes dues volem anar juntes. Però jo he decidit que el meu objectiu principal és que aquest any es vagi on jo vull. Per tant, aquí hi ha una interferència. Clar. Aquí no podríem cooperar o trobar aquesta fórmula de decidir entre les dues on ens convé anar, perquè jo tinc un objectiu que tu no coneixes, que és sortir-me amb la meva. I aquí puc boicotejar tot el que sigui, qualsevol conflicte el puc boicotejar si jo el que vull és sortir-me amb la meva. I això ens passa molt amb les famílies. Un nen es vol posar una samarreta vermella i nosaltres tenim clar que els nens s'han de posar el que nosaltres diem. Aquest és el meu objectiu, diguéssim. Jo mano, i tu em fas cas. El dia que el nen no ens vol fer cas, pot ser una tonteria que resoldríem evitant el conflicte o acomodant-nos, perquè ens és igual que es posi una samarreta vermella o una de verda. Però com que hem decidit que no se sortirà amb la seva, tenim un conflicte. I al revés, els nens també, a vegades hi ha un conflicte que neix d'això, del fet aquest, de dir ara esperar el que jo dic. Per tant, és important a l'hora de resoldre conflictes escoltar què és el que vol l'altre i escoltar-ho amb dues orelles, no només amb el que diu, sinó amb el que rebem que necessita. Hi ha molts conflictes que venen de necessitats que no expliquem, molts d'ells de parella o entre pares i fills. Si jo el que necessito és que, jo què sé, com l'altre dia, que m'escoltin quan jo arribo a casa i no m'escolten, doncs buscaré altres maneres perquè m'escoltin. I potser això serà crear conflictes constantment que ens permetin... Però tot el que estàs dient passa per la bona... A veure si ho sé explicar. Per la sinceritat del cor, encara que a vegades saps que amb la sinceritat pots fer mal. Per exemple, en el cas de les vacances, un vol anar a la muntanya i l'altre vol anar a la ciutat, o un vol anar a l'Índia i l'altre vol anar a la Xina. Si tu al·ludeixes el problema però no li fas saber a l'altre el que et costa al·ludir-lo i acceptar-lo, això va creant un poço, que diuen? És un problema si et costa al·ludir-lo. Si et costa al·ludir-lo, no tens un problema. Vol dir que estàs acumulant tensions que no convenen. Al·ludir, l'actitud que has d'aprendre és la que et sigui més senzilla i còmoda i la que a vegades no, a vegades és un esforç, depèn de l'objectiu que persegueixis i per tant, però ha de ser senzill, o sigui, has d'escollir una estratègia i després fer-te-la fàcil. Al·ludir un conflicte probablement és perquè tenim un objectiu que és entendre'ns. Llavors valoro què és més important per mi, l'objectiu visible del conflicte o l'objectiu que tinc d'entendre'ns. Llavors, si jo opto per l'entendre'ns, m'oblido de l'altre objectiu. Si entendre'ns, escollo entendre'ns perquè sé que és el que és més socialment acceptable. Però l'altre objectiu era més important per mi que entendre'ns. Ja tens un conflicte intern directament. He de fer un esforç per al·ludir-lo. I allò va fent un pòsit que després no ens juga a favor. I això passa molt a la família, amb els nens sobretot. I amb la parella també, no? Amb la parella moltíssim. I això que comentaves de la sinceritat està molt bé sempre quan parlem de com em sento jo, del que vull jo. A vegades pensem que dir les coses vol dir que tu has fet perquè tu m'has dit, perquè tu l'altre dia, perquè tu sempre et surts amb la teva. Això és un atac directe. I això actua també com a interferència en qualsevol conflicte. Perquè potser intentem mentalment una actitud cooperativa o de qualsevol de les que hem comentat, però resulta que verbalment estem competint directament. Per tant, estem marcant una estratègia molt clara. Ara competirem, perquè tu m'has atacat a mi. Ja està. Aquí ja no estem parlant del que jo necessito, del que jo em sento. Jo et podria dir, mira, és que, Mariona, a mi em fa molta il·lusió anar a la Xina, perquè anar allà un cop vaig tenir una experiència i m'agradaria compartir-la amb tu perquè sé que tu ho disfrutaries.
d'acord? Clar, és diferent això que no dir és que tu sempre vols fer la teva, per què tal? Exacte. Clar, vas explicar el que realment ens mou a fer les coses. Però el que diem, igual que l'altre dia parlant de les paraules, és molt interessant que ens escoltem què diem. Si quan tenim un conflicte ens escoltem bé quin és el discurs que utilitzem, estarem sabent perfectament quina és l'actitud que prenem i quin és l'objectiu que té més força en aquell conflicte. I a vegades ens podem trobar en un conflicte, és una tonteria, amb un desgast d'energia. Sí, que et deixa fet a pols i llavors quan el resols dius, mare meva, el que he perdut jo aquí o no. Però si t'observes, te n'adones que el problema no era el conflicte en si, era les emocions que et mouen aquell conflicte amb aquella persona. Uau, el conflicte que tinc jo ara, perquè és l'hora, ens hem passat de temps. Sempre ens passa igual. Sempre. És un tema llarg, com dèiem, amb molts matisos que anirem parlant, anirem seguint a través de les diferents sinfonies, perquè el temps, evidentment, se'ns ha acabat, però bueno, la setmana que ve continuarem parlant. I ara no sé si dir-ho o no, tinc un conflicte aquells, però com que, bueno, sí. Sonarà música també la setmana que ve de la bona, deixa'm-ho dir així. Portarem una sorpresa, va. Sorpresa, sorpresa. No dins de la sinfonia, però hi haurà Júlia per traduir, sí, que ens agrada molt. Júlia, bona setmana. Gràcies, igualment. La setmana que ve continuem fent-nos abraçades i sinfonies. Perfecte.